Cada vegada són més els països que confirmen la presència de la variant Òmicron. Els ja coneguts, Bèlgica, Itàlia, Regne Unit i Alemanya, avui s'hi han afegit 13 casos als Països Baixos de l'avió procedent de Sud-àfrica. A més, dos positius a Dinamarca i un contagi a la República Txeca. A Àustria tenen una persona sota sospita. We take this Omicron variant very serious. Ens prenem la variant Omicron molt seriosament i sabem que som a una carrera contrarrellotge. Hem d'aprofitar aquest temps perquè hi ha precaucions que ja podem prendre. Actions we can take. La reacció més dura a aquests contagis ha tingut lloc als Països Baixos, on torna el confinament nocturn. A les 5 de l'hora baixa tancaran les botigues, els cafès i els llocs d'oci. Però la preocupació també s'estén arreu del món. Ja no sols és Israel que ha tancat les fronteres durant 15 dies. El Marroc també s'hi uneix a partir de demà. Les conseqüències de la variant Òmicron també es noten a les illes. A la planta d'arribades de Son Sant Joan, l'anunci de Boris Johnson d'endurir les restriccions va fer canviar els plans d'aquesta família britànica resident a Cala Ratjada. La vaig mirar a ma mare i dic, m'on han d'anar les dues juntes, perquè jo d'aquí 15 dies no podré tornar a cercar-te. I és això, que mos ha assustat a molta de gent. I a sortides, els passatgers omplien a correcuita i a darrera hora els formularis per poder tornar-se'n al Regne Unit.